L'Ajuntament de la Pobla arriba a les xarxes socials. Cada vegada són més els usuaris que accedeixen a aquestes ferramentes que es troben dins internet, eines per tal d'acostar-se de més formes als ciutadans. És per això que l'Ajuntament de la Pobla obri ara els seus canals a Facebook i Twitter, dos de les xarxes socials amb més usuaris actualment. Tenim una trajectòria de gent que és el més jove, que està més involucrat en les redes socials i que ho utilitza molt. I una forma d'arribar també a aquesta gent és utilitzant Facebook, utilitzant Twitter, utilitzant el Flickr. I l'aposta ha sigut per arribar a tota la població, a tota la gent de la Pobla, major, més jove, menys jove, i que avui en dia és un punt afegit a la comunicació, al feedback que pot haver entre ciutadans i Ajuntament de la Pobla de Vallbona. A través d'estos dos canals, els internautes poden seguir de ben a prop les actualitzacions i notícies del consistori de la Pobla, així com mantindre una comunicació que permet també una resposta per part dels usuaris. El consistori de la Pobla no és el primer en sumar-se a les noves xarxes socials. A Facebook, per exemple, es pot trobar també la Casa de la Cultura, la Casa Gran, la Junta Local Fallera i també la Pobla Televisió.